Good morning. Bon dia. Let's cook in English. Enjoy our recipes learning a little of English. Gaudeix de la nostra recepta aprenent una miqueta d'anglès. A veure, jo soc l'Olga i jo soc mestra de l'Escola Especial de Senyora de Montserrat. Ara també soc la teacher de l'escola i ella és la Montse, que a part de la mestra també és la directora del nostre centre. D'acord? Anem a fer un que es diu Cooking in English. Cooking in English és una activitat que fem a l'escola i que està emmarcada dintre del projecte pedagògic del CIU. Tenim només 45 minuts. Els 15 minuts dura molt. Una explicació teòrica, explicaré com treballem, què és això del ximonís, per què ho fem, d'acord? Però això no arribarà als 15 minuts, perquè la resta de temps farem una recepta. Aquesta explicació l'explicarà com estic fent ara, i després, quan fem la recepta, el vocabulari, l'explicarem com és en anglès, els ingredients, etc. i la recepta també. A veure si ens dona temps de fer doncs passem a la primera. A la nostra escola en un moment determinat es planteja la renovació del projecte pedagògic. Per què? Perquè els alumnes que ens van arribant són diferents dels alumnes que teníem. Són alumnes que els és difícil per ells seguir unes classes clàssiques o tradicionals i que necessiten activitats que els ajudin a preparar-se millor pel seu futur. Els objectius d'aquesta renovació, per una banda, seria donar una millor resposta a aquests alumnes a través d'un treball més global i conjunt. I després, per una altra banda, que és important, convertir les situacions d'estrès laboral que a vegades es donen només per a dues persones i entre més persones de la causa. Per exemple, a vegades tenim aquells alumnes del grup que ens fan patir molt durant el curs, que les característiques que tenen, i quan arriba ja el mes de juny ja no saps què fer, ja se t'han acabat les idees, els recursos, etc. Aleshores, el fet que hi hagi professionals que passin pel grup i que aquest professional vagi amb altres grups, és veritat que ajuda a que la càrrega emocional sigui com més lleugera. Això està molt resumidet, seria més complet de la però vaig fer com un summary, un resum. Com fem totes les activitats d'aquesta renovació? Com ho fem? A través d'activitats d'aprenentatge global. A l'escola li diem a tres activitats globals. Hi hauria una activitat central o activitat global que treballaria cada activitat una sèrie de competències. Nosaltres hem de treballar per competències, cada activitat global treballa X competències. I d'aquesta activitat global sortirien uns resultats. Un pot ser que siguin fitxes o no només fitxes, també podria ser petits treballs, podria ser un gran projecte. Per exemple, a la nostra escola es va fer, a Fusteria es va fer una casa gran que tenim al pati, amb una tauleta dintre i cadires perquè els nens puguin jugar, això seria un gran projecte. I després també pot ser que no hi hagi un producte tangible. Poden haver activitats que no hi hagi un producte, que no es vegi el producte al final. La que ens toca ara, el Cooking in English, l'activitat global de Cooking in English. Bàsicament, això és també resumidet, què fem? Fem receptes de cuina, que són de diferents llocs del món i que fem servir l'anglès. Amb això de l'anglès jo després ja m'avisaré, hem de pensar que són alumnes que fan l'anglès i que són coses molt bàsiques, les que farem, i sempre contextualitzar, d'acord? Però bueno, pensem en vosaltres. Els objectius generals de Cooking in English no els he posat tots, perquè si no és que estaria molt llarg i feixuc. Bàsicament, he posat familiaritzar-se amb la llengua anglesa, assolir una major competència en aquesta llengua. Hi haurà alumnes que ens quedarem amb el hello goodbye, el hello teacher, ja està bé. Hi haurà alumnes, en canvi, que van integrar un vocabulari, que són capaços d'integrar una petició curteta en anglès i que t'ho poden dir en anglès. Aleshores, miqueta en miqueta, vas treballant cada dia i hi ha coses que van quedant. Aleshores, això ja dependrà de cada alumne.
del nivell de cada alumne. Un altre seria promoure un ambient motivador per aprendre. Clar, fem la recepta de cuina, anem a comprar ingredients al súper, i penso que tot això són activitats que resulten prou atractives per ells. També oferir l'oportunitat d'experimentar una cultura diferent. Jo abans he comentat que les receptes són de diferents llocs del món. Nosaltres quan fem la recepta ja expliquem quina recepta anem a fer, expliquem també del país on és aquesta recepta, expliquem 4 cosetes del país del que estem parlant, es parlen altres idiomes, altres maneres de fer, aleshores estàs explicant coses diferents del seu nivell. Un altre, potenciar els aspectes relatius a la competència social a través de l'activitat de compra, perquè ja he comentat que anem al supermercat a comprar els ingredients. I després l'última, aplicar tècniques bàsiques de cuina per elaborar diferents plats. Les tècniques seran molt senzilletes perquè, potser no està relacionat amb això, però dic, tenim una cosa que hem de tenir en compte que és que tenim el temps, tenim un temps determinat i hem d'adaptar l'activitat del que fem al temps que tenim. Aleshores, no ens podem complicar moltíssim la vida, sinó que hem de buscar coses que puguin fer ells i que siguin prou senzilles, atractives però senzilles perquè tothom les pugui fer i perquè ens doni temps a fer-ho. Perquè justament l'activitat que també genera molt en valor, perquè clar, amb brutes, has de cantar, aleshores això sí que ho hem de tenir molt en compte. Aquí és el Senosaka i això no anava així, però ja s'entén, metodologia. Cada recepta oferir unes 3 sessions teòricament. I dic teòricament perquè ens podem trobar, per exemple, la segona sessió que anem a comprar els ingredients i aquesta festa, que aquell dia sigui festa i que, per exemple, no puguem anar amb alguns alumnes a comprar. No passa res, un altre grup compra els ingredients del grup que no pogut anar, etc. Però que hem de tenir en compte que hi ha sortides, hi ha festes, etc., que ens poden condicionar aquesta teoria de les 3 sessions per recepta. A la primera sessió faríem la presentació de la recepta. Aquí és on treballaríem més la competència lingüística, la competència de coneixement del medi. Faríem més la teoria, i els dic, today theory, avui la teoria, la recepta, el bé, i treballem cosetes lingüístiques les que podem. A la segona sessió és quan anem a comprar els ingredients al supermercat. Aquí en aquesta segona sessió, a part de la competència lingüística i la competència de medi, de fet la treballem a les 3, també estem treballant la competència social, que abans he comentat amb els objectius, i la matemàtica. Perquè clar, nosaltres anem a comprar els ingredients, a vegades mirem a veure quin és el més barat, estem comparant preus, a vegades al súper pensa aquelles panelletes que passes al producte i et surt el preu, aleshores els agrada molt passar i mirar a veure aquest és el més car o més barat, o quin s'interessa, o quan pesa, etc. I després hem de pagar. L'has de pagar, t'han de donar un canvi, per tant estàs treballant competència matemàtica. Sí, això amb quants nens per comprar? Anem, cada grup amb dos professionals. D'acord? Els grups 6, 7, 8, a vegades com a molt 8. El màxim 8. Sí. I aleshores a la tercera sessió seria l'elaboració de la recepta, que a veure, de manera directa o indirecta treballes les competències que ja he comentat anteriorment. Aquesta ja l'he posat en anglès per començar a fer una coseta d'anglès. Això de les activities estarien relacionades amb la primera sessió que he comentat, que fa un treball més lliure. Aleshores, jo primer he posat trace, copy, write. Trace vol dir repassar, copy, copiar, write, escriure. Només amb el vocabulari i amb la recepta ja pots fer 1000 activitats de repassar el vocabulari, de copiar-lo, els que poden memoritzar i després escriure-ho a la memòria, depèn de la imaginació de cadascú. Després tenim match, match vol dir unir, per tant unir les paraules amb les fotos, bicicletes, lletres perdudes, que posis el vocabulari que faltin lletres i que has d'omplir, o la recepta que faltin paraules, també es pot fer. I després word search, word vol dir paraula, search, buscar sopes de lletres. Word search vol dir sopes de lletres. Avui en dia amb el generador de sopes de lletres a internet és fantàstic perquè tu pots posar el vocabulari que vulguis. Després tenim activitats de grama, que això ens dona temps perquè no estem fent English a la manera tradicional, estem fent cooking in English. Però es poden colar algunes cosetes. A veure, jo només a mode d'exemple, per exemple, per treballar el Delicerar, que és una cosa molt bàsica de beginners, quan comences curant això, en anglès ja es diu, Delis per singular, Derar per plural, i això ho expliques, i després pots fer alguna coseta de read, que vol dir llegir, read the next sentences, i tenim there is one bowl, there are 2 forks, there are 3 glasses, d'acord? Relacionat amb això. Amb això també pots fer
alguna cosa d'oral expression, perquè després els pots dir, vinga, doncs ara tu digue'm com es diu en anglès, hi ha 3 cadires, i tu dius, mira, cadires es diu així. Aleshores, amb això ho recordes, perquè de produir costa molt en anglès, no? Però, bueno, també reading, grammar relacionat amb el reading. Ara amb el reading, read vol dir llegir, seria amb la recepta només ja pots fer cosetes de reading, d'acord? Sempre molt bàsic i molt adaptat. Jo quan preparo les receptes, a vegades sí que és veritat que ja avui ho veurem a la recepta que fem, repeteixo algunes paraules, però és que amb qualsevol idioma, no només en anglès, si no repeteixes molt, les coses no van quedant. Aleshores, és bo que vagin sortint les mateixes paraules, el mateix vocabulari a vegades, fins i tot repetir ingredients a les diferents receptes, perquè això ajuda a que vagin quedant les paraules, d'acord? Després tenim el listening, listen to, el verb en anglès listen to vol dir escoltar, activitats de listening. Per internet o també a la biblioteca he trobat a vegades TVs interessants, hi ha listenings curtets que són xulos als alumnes, perquè jo penso que està bé també d'oferir un model lingüístic, que no sé què, a vegades Spanish accent de la teacher, però amb ells ja s'està bé, però que jo entenc que va bé que sentin coses en anglès més negres. Amb oral expression seran activitats curtetes relacionades amb la grama que jo deia abans i després, per exemple, el que comentava, per exemple, si han d'anar al lavabo, jo els dic, mira, per demanar-me al lavabo no cal en anglès, can I go to the toilet, please? Aleshores, jo no els explico can és un verb modal, I és el subjecte, jo no explico tot això. Mira, per dir-ho has de dir d'aquesta manera. I la veritat és que hi ha alumnes que sí, que ja ho saben, o si tenen interès, doncs can I play on the computer, please? I aquesta se l'aprenen perquè tenen un interès, la motivació és important. Però sí que és veritat que som capaços d'integrar converses. I després, ja per últim, games, que vol dir jocs, memory i domino, va molt bé per treballar vocabulari. I així d'una manera com més informativa. D'acord? Vale, next. Sí, aquesta ja estaria. Molt bé. Fins aquí la taula. I seria ho he fet superràpid, ja ho sé, i així molt resumit i molt abreviat per tema temps. Fins aquí seria una mica la ubicació del Cooking in English i per donar-li una miqueta de sentit a la leçó. Passem ara a la recepta. Let's make a Greek chickpea salad. Això, let's make, vol dir fem. Si jo dic en anglès let's go, què anem? Doncs let's make, fem, Greek chickpea salad. Salad vol dir amanida, Greek de Grècia, chickpea cigrons. Farem una amanida grega de cigrons. D'acord? Hi ha una amanida grega típica i tòpica que es diu oliatiki, si no la dic malament, però que no és la que farem nosaltres, perquè hi ha uns ingredients que canvien. En aquesta oliatiki no posen cigrons, posen ceba, d'acord? Però la resta d'ingredients són molt semblants. Nosaltres fem un petit canvi, que és el que normalment faig en la recepta. Sempre adapto, resumeixo i a vegades també amb els nens, si hi ha algun ingredient que veus que allò no agradarà, sempre pots fer algun canvi perquè resulti més adequat. Doncs aleshores, el vocabulari. He deixat a les taules, perquè passa que m'ho han mogut tot en això del faig, no sé si us han mirat, això són uns vocabularis, que és això, però veig que aquesta taula no per cadascun. Aquí falta. I més, hi ha algú que no tingui? Doncs aleshores, a veure. Aquest és el vocabulari bàsic. No poso tot el vocabulari que es podria posar, d'acord? Però això és per tenir una idea del que jo comentava abans. Només amb això, a vegades només posant els ingredients, pots posar aquestes activitats que deia de trace, copyright, només amb vocabulari ja surten moltes coses. Aleshores, kitchen utensils. Es diu utensils, like you, el pronom you, utensils. Són els utensilis de cuina que necessitem. Necessitem bowl, necessitem plate, plat, aquesta és fàcil, necessitem spoon, i tenen moltíssimes culleres. Jo amb els alumnes poso spoon, perquè si han de dir ara si és la table spoon, la tea spoon, és més complicat. Spoon, cullera. Fork, forquilla, knife, ganivet, and calendar, el colador. Colador també es pot dir d'una altra manera, que també la fan servir de manera habitual, que és strainer, sense E, escrit strainer, strainer,
Però jo m'agrada més aquesta de calendar perquè em sembla més aculador. Aleshores, de cara que se'n recordin, penso que aquesta és més fàcil de retenir. Strainer és com més estancaris. Doncs això serien els kitchen utensils, els bàsics. Potser fem servir alguna cosa més, però bueno, ja tenim alguna cosa bàsica. Ingredients. Chickpeas, que són els cigrons. Cherry tomatoes, que són els tomates cherry. Aquí una cosa, els anglesos britànics diuen tomatoes, però els anglesos americans diuen tomatoes, d'acord? Nosaltres ho farem en British English. Si algú vol dir tomatoes, m'està bé. Però bueno, cherry tomatoes seria British English. Feta cheese, quan diem cheese hem d'obrir una miqueta, no molt exagerat, evidentment, però hem d'obrir una miqueta la comissura dels llavis, no és cheese, perquè si no sembla que els hi costa una mica entendre, cheese. Ells quan fan una foto deien say cheese, no? Nosaltres diem Lluís, ells diuen cheese, doncs hem d'obrir una miqueta. Feta és un formatge típic grec, bàsicament de cabra, cabra, bàsicament, però em sembla que també li posen d'ovella o així, d'acord? Després tenim cucumber, tenim black olives, les olives, oil, aquesta molt facileta, salt and pepper i vinegar. En anglès la V baixa la pronuncien quasi una F, no és vinegar, és vinegar. És molt fricativa i ho marca molt, totes les V baixes les fan molt F, vinegar. Aquí, per exemple, només amb el vocabulari, allò que comentava jo abans de la grama, aquí que tenim el black olives, cherry tomatoes, el feta cheese, podríem explicar els adjectius en anglès que van en diferent ordre que nosaltres. Nosaltres diríem tomàquets cherry, ells diuen cherry tomatoes. Nosaltres diríem olives negres, ells diuen black olives. Per tant, només amb això ja pots colar una miqueta de gramàtica si vols també. D'acord? I després, verbs bàsics que farem servir, put, posar, cut, tallar. Ara després ho explico. Mix, barrejar. Dress vol dir amanir, a part de vestit o vestir-se. L'amaniment és dressing, dress vol dir amanir. De fet, quan poses una amanida ja l'estàs vestint, quan poses l'amaniment és una manera de vestir-la, no? Jo penso que deu venir d'això. I eat, menjar. A cat, jo volia comentar cat, la pronunciació, una de les coses que és complicadeta, sí, que en anglès ens costa, són el tema de les pronunciacions, d'acord? Ells tenen sons que nosaltres no tenim, i les vocals és una de les coses. Ells tenen, em sembla que són com 12 sons vocàlics, nosaltres, i encara que en català tenim més que el castellà, però clar, tenen as, os, que nosaltres és que no les tenim al nostre repertori i ens costen més. El cas del cat és una d'elles, que no és el cat de l'animal, que s'escriu CAT, cat, no és un cat, és l'animal, cat és tallar, però és que nosaltres no tenim ni una ni l'altra, el nostre les tenia una miqueta al mig, d'acord? Per tant, el de la pronunciació, a vegades, evidentment, el context t'ajuda. I a vegades no estàs donant bé la pronunciació, però el fet d'estar en un context ja t'entenen, no? Això també passa. I em sembla bàsicament que és això, el vocabulari que pensem. I ara posem la recepta. Això després us ho donaré, el vocabulary and the recipe i la recepta ja es queden de souvenir, us ho quedeu. Ara només mirarem això perquè el que farem, tenim ara 25 minuts o així, no? Tens 15 i tot? Sí. Doncs ara ja ens posarem mans a l'obra i aniré llegint la recepta sobre la marxa mentre l'anem fent, per no estar-nos ara ja d'escoltar i ja està. Aleshores, si voleu, posem els papers en un racó perquè no us molestin, perquè ja... I després, sí, us ho guardeu i per això no repeteixo la recepta perquè ja la tenim aquí. Aviam, step number 1, el primer pas. Cut the cucumber, feta cheese and cherry tomatoes into small pieces. Això vol dir cut, com he dit abans, talla el cucumber, el cogombre, feta cheese, el formatge, el cherry tomatoes into small, petits trossos. D'acord? Aleshores, I need volunteers, necessito voluntaris que s'encarreguin cucumber, feta cheese and cherry tomatoes. Volunteers, de cada grup. Voluntaris podeu començar. Qui vol? En el bol primera, el step number 2 és put these ingredients in a bowl. Posa els ingredients en un bol. A mi m'agrada fent, aneu-los posant, que així és millor per començar. Això no és prou.
Hem posat, aviam, cucumber, feta cheese, and cherry tomatoes. Are they in the bowl? Yeah. Okay. Vale. Hi ha algunes persones que han fet els cigrons. Ara, put the chickpeas and black olives. Aquí jo he posat put dues vegades, és el que deia abans. Jo en el número 3 podia haver posat add, que vol dir afegeix, però en comptes de posar un verb nou ho deixo put, encara que soni molt repetitiu, perquè és el que deia abans, repeat, perquè vagi quedant la mateixa paraula. Per tant, number 3, put the chickpeas and black olives in the bowl. Number 4, dress, the dress en dit que és amanir, dress the salad with the oil, vinegar, salt and black pepper. Okay. Tenim oil, vinegar, salt and black pepper. Jo l'ordre el faria al revés del que he posat aquí. Posaria primer black pepper, salt, vinegar and oil, l'última cosa oil, d'acord? I aleshores aquí torno a dir, it's up to you, depèn de vosaltres. Poseu la quantitat que, mira, a mi m'agrada una miqueta més de sal, doncs vinga, sorry, ja us deixo cadascú que faci com vulgui, d'acord? We are going to dress the salad. Amb els alumnes farem igual, jo marcaria una mica les quantitats, perquè si no pot ser que algú li faci molta il·lusió al black pepper, i això m'ha passat, i comencin a tirar black pepper, a l'escola, quan ja tenim la recepta feta, normalment jo sempre no obligo a provar perquè potser hi ha ingredients que no els agraden, però dic, qui ho vol provar? Aleshores, ells normalment sempre volen provar. Hi ha algú aquí que la vulgui provar ara a aquesta hora? No! I knew it, no sabia. Ok. El que fem aleshores a l'escola és, si no la proven, se l'emporten, d'acord? Si se la mengen tota, ja està. A vegades proven una miqueta i s'emporten una altra miqueta. Nosaltres, com que jo ja assumia que aquesta hora no és hora de begudes, de grits xicfissades, tenim uns tupperwares, aquí se li diu tabaca, i farem servir la serving spoon, les culleres grans, perquè cadascú s'emporti la seva grits xicfissades del taller d'avui, ok? A l'escola normalment amb els alumnes fem el washing, també rentem. Washing up seria rentar els plats. Fem el washing up. Avui no ho farem per una qüestió de temps, ja la Montse i jo ara tenim un quart d'hora i ho recollim, d'acord? I aleshores sempre deixem la cuina tal qual l'hem trobat, recollida, neta, etc. Això per una banda. I després, per una altra banda, hi ha aquests 5 minutets que ens queden, això serien adjectius, tots relacionats amb coses, bueno, signifiquen el mateix aquests 3 i signifiquen el mateix aquests 3, d'acord? Tindríem de coses si una cosa m'agrada. Yummy, que ve del yum-yum, yummy vol dir rico. Tasty, delicious. Volen dir el mateix, bàsicament. Delicious seria, a veure, el yummy, no és que és més col·loquial, el yummy. A veure, si tu estàs en un posh restaurant, en un restaurant molt pico, potser no diràs yummy, no. Diràs delicious, potser, no? Però que es fa servir. Després tenim el yaki, d'acord? Yaki ve de... Nosaltres diem eggs. En anglès diuen yak. Doncs del yak ve el yaki, nasty, disgusting, que vol dir desagradable, que no m'agrada. Aleshores són adjectius que relacionats amb la cuina es poden fer servir. N'hi ha molts més, i en anglès fan servir molt el nice, tot és nice. This meal is really nice, també ho fan servir molt, d'acord? Però aquests són interessants, d'acord? I jo diria que ja... A veure, fins aquí seria el nostre taller de Cooking in English. Ha sigut superràpid i superconcentrat i dens. No he explicat coses que podia haver explicat que no m'ha donat temps i la recepta ha sigut rapideta per aquesta qüestió. Jo l'únic, I hope you enjoy your recipe. Espero que disfruteu la recepta. Thank you very much for coming. Moltes gràcies per haver vingut. Espero que no us hagueu avorrit gaire. I hope it's interesting, espero que hagi sigut interessant i ha sigut simplement compartir una experiència, una activitat que fem a l'escola, que també pensem que seria interessant de poder-la explicar perquè la sapiguem. And that's all. Thank you very much.